Bona nit a tothom. Jo us hem dit fa unes setmanes que hem estat aquí a la Calafell. Moltes gràcies a tots pel vostre suport en tots els moments. Com en aquell moment veure-us estàveu a Turí al nostre costat i saber com sabíem el que estàveu a fer la bona part de nosaltres i gaudir també amb nosaltres. Moltes gràcies a tots i intentarem o treballarem per estar aquí per celebrar el títol i poder donar les gràcies una altra vegada i guanyar la Lliga CB. Y ahora el Lugos, ya que el traductor, por Rey, us dirà unes paraules. 10 anys más, ¿no? No sé qué decir más. Yo siento muy feliz y muy orgulloso de ser un parte de este éxito y este equipo. Yo creo que este equipo merece ser los ganamos y vale, vamos para la última copa que queda. 4 de 4 será algo especial. Yo voy a pasar al micrófono a alguien que es vital para este equipo y es nuestro entrenador.